ple de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, que s'ha celebrat aquest dijous, dia 1 de setembre, ha aprovat amb els vots a favor del PSC, FIC, CiU i PP i l'abstenció d'Esquerra Republicana de Catalunya el plec de clàusules per a l'adjudicació de les obres de reforma del centre assistencial polivalent de Vandellòs. Bé, com ja ho haurà veient també, doncs en el seu moment es va aprovar el projecte, obra de l'arquitecte Eloi Balcells. En principi aquesta proposta es va publicar en el BOP el dia 14 de juliol. Per tant, en principi, aquestes ofertes s'han de presentar fins al 25 de setembre, termini per presentar-les fins al 25 de setembre. L'import de l'obra de la inversió són de vora 230.000 euros, IVA inclòs, i esperem que també en un proper ple tinguéssim l'oportunitat de poder també adjudicar aquesta important obra, que insisteixo no és tan important en el volum d'obra, sinó que el representa de cara a la gent gran. El projecte de reforma consisteix en traslladar el centre de dia a la primera planta de l'edifici on es troba actualment amb la finalitat d'unificar els serveis de fisioteràpia, cuina, magatzems, vestidors i altres espais comuns. A més, s'ampliaran les habitacions per poder tenir dormitoris dobles i donar cabuda a 2 places més, de les 10 actuals fins a 12. El consultori mèdic se situarà a la planta baixa. El plec de clàusules estarà en fase d'exposició pública i es preveu que es pugui adjudicar el mes d'octubre i que les obres finalitzin a principis del 2017. L'obra es cofinançarà a través de la línia d'ajudes que convoca el Ministeri d'Indústria i Energia per als municipis de la zona d'influència de centrals nuclears. El centre de dia va entrar en funcionament a l'abril de 2012 i disposa, a més de 10 places de residència actuals, de 20 places de centre de dia. Respecte a aquest tema, al darrer ple també es va aprovar inicialment i per unanimitat l'adjudicació del concert per a la gestió integral del centre de dia de Vandellòs. Aquí en aquest punt comentaríem que el que és l'aprovació d'aquest plec aniria per fer la renovació de la gestió dels centres de dia fins al 31 de desembre de l'any 2017 i amb la possibilitat de prorrogar-se per un any més. En un altre punt de l'ordre del dia, el ple ha aprovat inicialment i per unanimitat l'ordenança de serveis en benefici de la comunitat. Vam decidir fa temps que vam parlar d'intentar fer una ordenança que donés capiguda a una necessitat, que davant de la situació de crisi que hi ha hagut ens hem trobat que hi ha gent que no podia pagar determinades multes o es quedava com a morós de l'Ajuntament amb les repercussions que això li pertocava. Després, per exemple, no podia accedir a subvencions com, per exemple, els llibres d'educació i coses d'aquestes, que llavors aquí repercuteixes poden ser menors i demés. En l'esperit d'intentar ajudar a la gent que es troba en aquestes circumstàncies, hem decidit fer una ordenança per serveis en benefici de la comunitat. Per aquesta sanció en multa econòmica es canviï per un servei en benefici de la comunitat. La idea és que facin una formació o una actuació o servei que vingui determinada per la infracció que ha efectuat i que llavors vingui controlat per el departament que ha sigut infringit la multa. En aquesta ordenança hem fet diversos trams d'edat perquè la idea era fer un període més formatiu per als més menors d'edat. Llavors, a partir dels 14 anys fins als 23 hi ha un tram d'edat que es considera un període més formatiu. Iniciem el tram d'edat a partir dels 14 anys perquè és el que marca la pròpia llei de sanció de responsabilitat penal del menor, i els 23 perquè és l'edat que més o menys podem estipular com formativa de l'adult encara que no exerceix laboralment o que està encara estudiant. Normalment sol ser fins als 23 anys aproximadament. Després hi ha un altre tram de 24 a 65. La idea és que el tram de 14 a 23 anys aquests accedeixin directament a poder exercir aquest servei en benefici de la comunitat. En canvi, el tram de 24 a 65 s'haurà de fer un estudi econòmic per veure si realment és que no pot pagar aquesta persona o és que no vol pagar, que llavors la circumstància seria diferent. El que no podem fer és treure la sanció econòmica directament perquè hi ha gent que potser no compleix perquè no vol i està repercutint en que ha produït una infracció contra la ciutadania, o sigui, a tota la societat ens està afectant, llavors no podem treure directament una multa. La idea és que si no fas la multa perquè no pots, que et donem opcions, però que no es tregui una multa perquè si no acredites que no la pots pagar. Llavors, en principi, la idea és aquesta, fer una formació, quan són adults el tram de formació sigui una miqueta més petit
i sigui més serveis en aquest sentit. El còmput per poder fer aquest canvi de la multa per el servei en benefici de la comunitat l'hem establert en 2 vegades el salari mínim interprofessional per ficar un baremo que és nacional i que es va actualitzant anualment. Llavors, cada any s'haurà de mirar quin és el salari mínim interprofessional multiplicat per 2 i dividir la multa que correspongui, la íntegra, no la reduïda, perquè com sabeu les multes a vegades en 15 dies donen l'import reduït. Es mirarà la multa íntegra, no es farà la reducció d'aquests 15 dies. I llavors es calcularà les jornades que corresponguin. En aquest sentit també als menors de 16 anys, com la llei de responsabilitat penal del menor prohibeix que es faci un treball de benefici en la comunitat de més de 4 hores, nosaltres ho agafem com anàleg perquè és la normativa que existeix per als menors d'edat per a fer una cosa similar. Llavors, els menors de 16 anys no podran fer mai més de 4 hores de jornada o de formació i els majors d'edat poden fer fins a 8 hores, però la idea és que no tinguin cap perjudici, ni a nivell laboral, ni personal, ni familiar, que tinguin conciliació familiar, que no hi hagi una afectació laboral i que hi hagi un consens de lo que s'ha de realitzar entre el ciutadà que ha produït la infracció i entre l'Ajuntament, que tampoc no ens provoqui un perjudici a nosaltres facilitar aquesta eina. Aquest ple de l'1 de setembre, a pocs dies de l'inici del nou curs escolar, també ha aprovat per unanimitat les bases del Programa Municipal de Subvencions per a l'ensenyament del curs 2016-2017. Són 2 petites modificacions a les bases que ja hi havia. Una, l'ampliació del programa de reutilització de llibres, que fins ara arribava fins a tercer d'ESO, i aquest curs s'amplia a quart d'ESO, amb 2 llibres per quart d'ESO. I una altra, un ajut que es va implantar el curs passat, que era de transport, per a aquelles persones que fan graus fora del municipi i graus que no realitzen. Cicles superiors i mitjans fora del municipi i que no es realitzen al municipi i s'ha establert l'edat màxima a 29 anys. A més, també es van aprovar per unanimitat els preus públics de les llars d'infants i de l'Escola Municipal de Música que queden congelats respecte a l'any anterior. Els preus són congelats, llavors són els mateixos del curs passat, però si em permeteu un incís, com sabeu, aquest any hi ha un canvi de direcció, llavors vull aprofitar per agrair la feina que ha fet durant aquests 4 darrers anys a la Susana Serrà i bé, donar molts ànims i felicitar a la Laura Llorenç, que és la nova directora, i donar-li molts ànims per als propers 4 anys també. Gràcies. El ple ha aprovat també amb els vots favorables de tots els partits polítics municipals l'adjudicació de les obres d'ampliació de la plaça Doctors Gil Vernet de Vandellòs. Com ja sabeu, i ho vam comentar també l'altre dia, doncs s'ha fet tot el procediment per adjudicar l'obra de millora de la plaça Gil Vernet, de la plaça de Baix a Vandellòs. Aleshores, en aquest projecte s'han presentat fins a 11 empreses, una d'elles locals. D'aquestes 11 empreses, en principi el pressupost sortia per un import de vora 190.000 euros, i l'empresa adjudicatària és l'empresa Construccions Jordi Riera, que és la que ha fet en principi la millor proposta tècnica i també una de les ofertes econòmiques en principi més favorable, per un import total de 162.000 IVA exclòs. L'obra, com vam dir en el seu dia, està prevista que dure 4 mesos, i per tant esperem i desitgem que l'empresa que ha treballat ho faci el millor possible, que generem les mínimes afectacions possibles. Aquesta empresa ha treballat a Hospitalet almenys els darrers anys, ha fet 2 actuacions, una la més recent és al carrer Tamaritz i també va fer la part del carrer Galera i Estació al nucli de l'Hospitalet. I esperem i confiem que les coses sortiguin bé. Ho dic això perquè bàsicament, com sabeu, en aquest entorn han tingut una obra que segurament s'ha allargat 2 mesos més del que toca, que és el carrer de la Font. Per tant, també aprofito l'oportunitat per demanar excuses als veïns de Vandellòs, però especialment als veïns del carrer La Font, per aquests mesos de demora en l'execució de les obres, que esperem que estan a la part final i que només falta ja pràcticament tirar-lo al formigó i això. Bé, aleshores, en principi, l'obra, com us dic, està prevista de 4 mesos i la voluntat és que comenci a l'octubre, un cop hagin passat ja les festes majors de Sant Cosme i Sant Damià.
L'aspecte final que tindrà aquesta plaça és el resultat d'un procés de participació ciutadana que va impulsar l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i que ha donat com a resultat un projecte que preveu un nou paviment de pedra natural per a tota la plaça, amb un tractament especial a la superfície dels dos edificis preexistents, l'edifici de davant la torre enderrocat fa pocs anys i l'edifici de Cal Guirro, que s'enderrocarà en el moment de la creació de la nova plaça a remodelar i que introduirà llambordes ceràmiques per tal que puguin ser recordats. També s'incorporarà una pèrgola que permetrà disposar d'un espai cobert adequat per posar un escenari desmuntable per a actes o espectacles públics que necessitin una zona sobrelevada del nivell de la plaça. La remodelació es completarà amb un nou enllumenat, enjardinament i mobiliari urbà. La regidoria de Joventut va presentar al ple per a la seva aprovació el nou Pla Local de Joventut que tindrà 4 anys de vigència i que consisteix en un apartat demoscòpic que reflecteix la situació, interessos i necessitats dels joves del municipi per establir un diagnòstic general de quines són les línies d'actuació que cal aplicar a les polítiques de joventut. El pla va comptar amb el vot favorable de tots els grups polítics. L'anterior Pla Local de Joventut era fins a l'any 2015, llavors teníem una necessitat o prorrogar l'anterior, que hagués sigut el més fàcil, o fer-ne un de nou. Llavors, com les perspectives socials han canviat dels 4 anys anteriors a aquests, la idea era invertir una miqueta en aquest canvi social i en les necessitats noves dels joves. Des del novembre estem treballant amb aquest pla local, es van fer diverses enquestes dividides en diversos trams d'edat, perquè joventut entén la Generalitat en les seves polítiques que són de 12 a 35 anys. Com era molt global i les necessitats són molt diverses, hem fet diverses enquestes per saber la diagnosi de la joventut, o sigui, què tenim, què necessitem, què podem fer, no? Llavors s'ha fet una enquesta de 12 a 18 anys, de 19 a 25 i de 26 a 35, perquè consideràvem que eren les necessitats que estaven més properes. D'això, en el pla local teniu tots els resultats que s'han tret d'aquestes enquestes, a part d'estadístiques que hi ha a nivell poblacional, d'immigració i demés, i les polítiques que volem realitzar, que són molt nombroses en referència a aquesta diagnosi, què podem fer i què es necessita. Sobretot, de les conclusions, si us voleu, us expliquem una miqueta sobre les més importants, i és que, per exemple, que els estudiants d'ESO majoritàriament volem continuar amb el batxillerat, que hem trobat que els joves de 19 a 25 anys majoritàriament estan estudiant, que no teníem aquesta percepció i a través d'aquesta ho hem trobat, que el mitjà de transport més utilitzat és el cotxe, això és una que està estabilitzat durant el temps. En relació amb això volem fer actuacions del tipus del programa de compartir cotxe, que feia anys s'emprava, intentar fer-ho i canalitzar-ho des de joventut. La majoria dels que estudien entre 19 i 35 anys estan fent un grau universitari, això tampoc no ho sabíem abans. La mitjana d'edat d'entrada al mercat laboral està en uns 20 anys, 20,57 anys, i normalment treballen per compte d'altri. I el salari mitjà oscil·la entre 1.250 i 1.499, que és una miqueta per sobre de l'orientació que teníem a nivell nacional. Dels joves de 19 a 25 anys, aquests normalment no s'han pogut emancipar per les qüestions econòmiques, perquè si estem dient que s'involucren en el mercat laboral a partir dels 20 anys, és difícil que puguin emancipar-se. Normalment l'emancipació es produeix quan van a viure en parella, a partir dels 26 anys més o menys hem pogut trobar. El motiu econòmic, com deia, és el més important pel que no s'emancipin, i el que ens ha sobtat molt és que els joves del nostre municipi de 12 a 35 anys creuen que el comerç del nostre municipi els dona totes les necessitats que ells tenen. I en tots els rams d'edat, el 85% dels joves diuen que compren totes les seves necessitats aquí en el municipi, que poder trobar-hi en alguna necessitat com tendes de roba més adients per a ells, però que la majoria dels comerços els donen les seves necessitats. L'edat mitjana que hem trobat de començament de consum de tòxics, sobretot d'alcohol, és a partir dels 15 anys, i també ens trobem amb que l'edat de la globalització, que ens trobem amb internet i demés, que el mitjà que utilitzen actualment més per informar-se de la sexualitat és només o a través d'amistats o d'internet. Llavors això és un perill perquè poder a vegades no tenen la informació més correcta. I el 93% dels joves enquestats afirma sentir-se feliç o bastant feliç, que això és algo positiu, no?
Llavors, les polítiques estan encarades una miqueta en la diagnosi, això són trets més importants que hem pogut trobar. Polítiques que volem desenvolupar són múltiples, si les voleu mirar és que són molt extenses. Per exemple, volem intentar ajudar o canalitzar el tema de l'habitatge a través de borses d'habitatge, d'aconseguir que l'oficina de Reus Jove, per exemple, tenen personals d'habitatge, vinguin aquí a ensenyar, per exemple, als joves que necessiten la renda d'emancipació bàsica o a explicitar quin tipus d'habitatge poden aconseguir, polítiques de salut. Volíem efectuar, per exemple, que la salut mental és la gran desconeguda, que ni adults ni menors d'edat ningú en vol parlar mai, i fer una miqueta més de polítiques de salut jove, que inclogui factors de consum, factors de sexualitat, factors d'estabilitat emocional, propiciar una miqueta més que hi hagi esta ensenyança emocional que no tenen avui dia per intentar evitar situacions de bullying, de violència de gènere, de problemes amb l'orientació sexual, de problemes de que se sentin vulnerats o atacats per la identitat de gènere o de més, en aquest sentit. Tots aquests problemes els tenen habitualment. Hi ha gràfics d'estos que van fer una sèrie de preguntes bastant incidents, que és el gràfic 56, per exemple, que van fer preguntes de bullying, d'afectació a nivell escolar, i ens trobem que estan retrocedint els joves, com està passant a nivell estatal per totes les estadístiques que donen, en el sentit que es troben més sols davant de bullying, de temes d'homosexualitat, de bisexualitat, de temes de violència de gènere. Tot això estan retrocedint i comporta més perill per a ells. Llavors, totes les polítiques que volem fer van encarades en aquest sentit. En aquest punt, el regidor d'Esquerra va voler fer un incís. Primer, voldríem comentar que trobem molt positiu que s'emmarquin totes les polítiques de joventut amb un sol marc de treball, com és un pla de joventut. Només suggeriríem que es tinguin en compte també les associacions o qualsevol tipus de col·lectiu que pugui tindre alguna incidència amb els joves, com associacions de joves o les AMPEs, qualsevol altre tipus de col·lectiu. Sí que hem vist que hi ha una mesa de joventut on la gent pot participar i això, que es tinguin en compte també col·lectius. I més enllà de la valoració política, volíem fer esment que el pla de joventut ens ha arribat 6 hores abans del ple i segons la llei ens ha d'arribar 48 hores abans la informació. Només comentau. Respecte de lo dels col·lectius, dir-te que des de novembre, com deia, estem treballant amb això, ens hem reunit amb AMPEs, amb pares d'alumnes, amb els usuaris del Casal de Joves de Vandellós d'Hospitalet, amb l'Associació de Joves d'Hospitalet de Vandellós, no una vegada, diverses vegades amb tots. Hem enviat a totes les entitats socials de tot el poble per si veien alguna afectació en joventut que ens volguessin traslladar o que volguéssim estudiar o volguéssim seguir. També s'ha enviat a tots els departaments de l'Ajuntament, per lo que la feina ha sigut molt transversal, a part de l'enquesta que s'ha fet a nivell públic. Llavors, en aquest sentit, el que sí que apuntes de la taula és que volem crear una taula. De fet, ja li vam dir a l'Associació Joves de Vandellós i d'Hospitalet que volem fer una taula que sigui en marqui a les dues associacions i ho hem intentat començar a fer, que s'embarqui les dues associacions i a part altres col·lectius joves per escoltar-los quan fem la programació de cada trimestre. I també es vol fer una taula jove de salut, per lo que us deia, perquè la gran salut mental està oblidada dels temes de bullying i crear una miqueta d'acompanyament a aquests joves a través de sanitaris, de molt col·lectiu, que tenim molt col·lectiu molt potent en el municipi i volen col·laborar i exprimir-los per intentar solucionar tot això. De quan arriba el pla local, en principi l'avançament ja es va fer abans de 48 hores, només quedaven 4 o 5 coses per modificar que avui us haurà arribat. Però és el que us vaig dir. En les comissions, que per la nostra part ha sigut una feina molt complicada des de novembre i que el fàcil hagués sigut pròrroga a l'anterior pla local. El ple va aprovar també per unanimitat una moció conjunta de PSC, CiU, Esquerra i la FIC en la que després d'un estiu ple d'incidències en la xarxa de trens de Catalunya i amb una especial incidència en la línia que passa per l'Hospitalet de l'Infant, es demana al govern espanyol i a DIF un servei de rodalies de qualitat.
Aquesta moció és una síntesi de dues mocions que es van presentar en el seu moment, una per part del grup de Convergència i Unió i l'altra per part del PSC i FIC, i aleshores hi ha hagut una transacció al respecte, i a tot cas aclariria a la regidora Mònica Boquera que si vols fer la introducció. Bé, com ha explicat l'alcalde, el 27 de juliol es van presentar a l'Ajuntament dues mocions. En essència, el contingut de les mateixes venia a dir el mateix, venia a reclamar a les entitats o administracions responsables, bàsicament al Ministeri de Foment, Adif i Renfe, la millora del servei de Rodalies a Catalunya. La moció presentada per Convergència era una moció potser més generalista. La moció del PSC feia esment una mica a l'històric del que ha anat passant a Catalunya des de l'any 2010, en què es va anar pactant amb l'Estat el traspàs de la xarxa, de la gestió de la xarxa, i en definitiva des de dilluns fins ara el que hem fet és transaccionar o negociar la moció, de forma que el que s'ha fet és d'alguna manera jo crec que fer un ensamblatge realment del contingut de l'una i l'altra, intentant buscar sempre el consens que hi ha hagut i també incorporar amb un major grau els temes que afectaven el municipi, perquè realment aquest estiu tots hem pogut comprovar que el servei de Rodalies a Catalunya en general, però el nostre municipi també particularment, ha sigut un desastre. Molts veïns i veïnes s'han vist afectats, i també gent de les Terres de l'Ebre amb trens aturats a l'Almadrava durant hores sense aigua, i realment, jo diria que amb tots els respectes pels països del tercer món, un servei tercermundista i un servei que quan més s'ha demostrat la manca d'inversions del govern de l'Estat a Catalunya en uns moments en què tots els partits polítics majoritàriament apostem també per un transport públic de qualitat i que cada cop més utilitzem el transport públic i deixem d'utilitzar el vehicle. I en aquest sentit passaria la paraula a la meva companya, la portaveu del PSC, perquè també expliqui una mica més en detall quins són els acords que contempla la moció. Aquí el que reclamem és, ens sumem tots els grups polítics de l'Ajuntament a lo que és les queixes que puguin presentar els diferents usuaris que utilitzen aquest mitjà de transport. Especialment el que també volem és instar el govern de l'Estat a complir amb els compromisos del traspàs de lo que són tant les inversions en infraestructures com amb el tema de les competències de Rodalies. D'alguna manera és sol·licitar que no ens passi i que es facin les inversions que calen perquè no tornem a patir el que s'ha patit aquest estiu i que malauradament em sembla que avui hi ha tornat a haver algun problema. Llavors crec que és urgent el fet de que tirem endavant aquesta moció i veure si podem com a mínim fer sentir la nostra veu i que solucioni el problema. Se'ns ha oblidat dir que en aquesta transacció de la moció també agrair als companys d'Esquerra Republicana que se sumin a la moció i per tant la moció la presentaria a 4 grups municipals, que són Esquerra Republicana, FIC, Convergència i PSC. Jo voldria aprofitar una mica també arrel que va sortir l'altre dia a les comissions, que evidentment a banda de la situació puntual que ha passat aquest estiu, concretament el dia 7 i el dia 25 de juliol, que va ser el desencadenant de la mala situació de tota aquesta història, és que per nosaltres el transport públic i el ferrocarril en aquest cas és estratègic pel desenvolupament i la comunicació del nostre territori, en el cas del nostre municipi. Aleshores, fruit una mica d'aquesta situació, s'han fet una sèrie d'actuacions prèvies i jo sí que us voldria informar bàsicament que a banda de la qüestió puntual que va succeir el dia 25, que va motivar que l'alcaldia jo mateix fes un escrit al Ministeri de Foment, el senyor Rafael Català, que està en funcions, i en còpia al conseller de Territori, el senyor Rull, doncs també dir-vos que amb data 20 de juliol el nostre grup parlamentari al Congrés espanyol va presentar diferents preguntes, entre elles 3 que feien referència al nostre municipi, que són les 3 preocupacions bàsiques que tenim nosaltres en relació al ferrocarril. Una és preguntar el calendari de la posada en funcionament de la línia aquesta entre Vandellòs i Vila-seca, perquè a veure com està això. Una molt més detallada que fa referència a la construcció de l'estació urbana de l'Hospitalet, a una sèrie de subpreguntes que diu quan se reiniciaran les obres, quin serà el calendari d'execució de les mateixes, quan estarà en funcionament l'estació i quin és el cost previst desglossat per conceptes d'aquesta estació. I després hi ha una tercera,
que també fa referència al dia després, que fa referència a què succeirà amb aquests terrenys de l'antiga traça del ferrocarril el dia que deixi de funcionar la via aquesta. Per tant, són preguntes que el nostre diputat va entrar el dia 20 de juliol d'enguany. Per tant, vol dir que hi ha tota una preocupació, tot un treball, el que passa que l'impàs que estem en aquest estat, doncs la veritat és que difícilment ens contestaran o va saber el que ens contestaran. Per un moment, el que sí suposo és que tots estem una mica en el neguit aquest, una mica de dir aquesta línia quan entrarà en funcionament, aquesta estació quan la tindrem vista i acabada i operativa, totes aquestes qüestions que suposa que la ciutadania es pregunten al dia a dia i que segurament no tenim l'interlocutor vàlid que ens pugui donar resposta concreta en aquestes operacions, perquè com vam dir l'altre dia, també recordo que l'any passat a l'estiu se'ns va dir que es faria el túnel d'evacuació del túnel de la Rojala i no està fet. Vull dir que per la qual cosa anem donant terminis llargs, el que havia de ser el 2016 doncs a la primavera del 17 i jo suposo que malauradament serà molt més tard. Jo com a representant del Partit Popular del municipi dono suport a aquesta moció. Estic d'acord a reclamar al govern espanyol i que tinguem unes rodalies de qualitat, però jo el que vull constar en acte que jo m'abstindré amb el punt 4 i 5, ja que diu que no estic d'acord que es traspassi les competències de la Generalitat, ja que l'Estatut de Catalunya no ho contempla. Simplement volia deixar constància d'això. Per una altra banda, es va ratificar amb el suport de tots els grups polítics l'acord de la Junta de Govern local envers l'aprovació del Pla d'Acció per l'Energia Sostenible. Fa un temps ens vam adherir voluntàriament a través del Pacte d'Alcaldes al Pla d'Acció per l'Energia Sostenible. En aquest pla d'acció l'objectiu era reduir les emissions un 20% de l'any 2005 fins al 2020 dels gasos d'efecte invernadero, una miqueta per el canvi climàtic que s'està produint, involucrar també a totes les entitats locals. Això es va anar efectuat per la Diputació de Tarragona, qui anava aportant la batuta, per dir-ho d'una forma, que va contractar a Evola per fer el diagnòstic de la situació actual i de quines accions s'ha de fer fins al 2020 per a complir la reducció d'aquest 20%. En els objectius que va redactar l'entitat encarregada van establir una sèrie de mesures que la idea és reduir una miqueta més d'aquest 20%, és reduir un 24% de les emissions per arribar al 2020 dins dels objectius que es marquen tots els ajuntaments. S'efectuen unes 31 actuacions que preveuen reduir unes emissions de 9.644 tones de CO2 del municipi i així assolir aquest objectiu. La línia d'aquest pla va també molt en la línia del que ja es volia fer des d'aquest Ajuntament i s'havia iniciat abans que ens proposessin adherir-nos a això, que a través d'un pla director d'energia s'estava intentant reduir la contaminació lumínica, intentar ser més sostenibles, més eficaços, i s'han ajudat mútuament, ha ajudat el pla director aquest a la tècnica que ha fet l'estudi de la Diputació també per preveure aquestes accions i continuar en la nostra dinàmica. Les accions sobretot es fonamenten en eficiència energètica, energies renovables, mobilitat i residus. El que s'ha de dir és que aquest pla d'acció ens involucra a tots, a Ajuntament, a ciutadans, a transports, i la idea és que nosaltres, com a entitat local, fomentem a través de campanyes que els ciutadans també redueixin el seu consum, perquè si no, no estarem col·laborant tots per al canvi climàtic. S'ha de tractar per això el sector domèstic, serveis, transport i gestió de residus. El 27 de juliol això ho vam comunicar o vam fer una reunió per a que tots els regidors poguéssiu saber del pla d'acció a través de la tècnica que el va elaborar i els tècnics corresponents. I la idea és anar traslladant aquesta informació al ciutadà també perquè s'involucri en aquesta feina. Dins de l'àrea de serveis interns es va procedir a l'aprovació inicial amb abstenció del grup municipal de CiU de l'expedient de modificació de crèdit del pressupost de despeses mitjançant transferències de crèdit. En aquest apartat hem tingut de fer una sèrie de modificacions amb diverses despeses i altes i baixes. La totalitat del canvi de crèdits, la modificació de crèdits, és de 188.319,60 que estan repartits amb diversos crèdits que estaven o bé esgotats o a punt d'esgotar i els hem canviat d'uns altres que estaven correctes.
Per exemple, doncs, amb la liquidació de l'aigua potable teníem una liquidació de 19.000 euros pendent que la vam consignar, amb reposició de béns 11.000 euros, inversió en rec 4.000, manutenció d'animals 1.000, control de plagues 5.000, inversió mobiliari 1.000, treballs d'empreses i professionals 15.000, manteniment de platges 15.000, publicitat i publicacions 15.000, treballs d'empreses i professionals 55.000, arranjament de vehicles 9.000, combustible 3.000, inversió mobiliari urbà 35 i assignació a grups polítics 252 euros. I això s'ha tret d'altres partides, com per exemple inversió compra edificis, s'han tret 30.000, 35.000 d'inversió a carrers, 6.000 que hem liquidat una partida de concessió clavegram que estava pendent i que no tenia cap objecte, per això l'hem liquidat, servei de jardineria 15.000, aportació a entitats 1.000, 15.000 també, subvenció AMA 5.000, inversió platges 80.000 i de dietes d'òrgans de govern 252. En total 188.319 en 60. En aquest punt el regidor d'Esquerra va voler demanar un aclariment. L'apartat que diu manutenció d'animals, a què fa referència? És normalment pels gossos que es troben abandonats en el carrer i s'agafen per part de la policia i els intentem gestionar mentre no vingui la protectora a buscar-los, i també perquè col·laborem amb l'Associació d'Amics Gats i Gossos per a que intentin alimentar en colònies controlades els gats que són assalvatgits. Es té en compte els veïns que estan en compte? S'intenta portar aquestes colònies a llocs on no hi hagi incidència. Ara, també hi ha circumstàncies de que a vegades a un adult no importa, no s'esterilitza per part d'algun veí que el té salvatgit al jardí i després aquest gat en època de criança es comporta en buit i llavors sí que importa. Llavors hem de fer tots una miqueta de feina en aquest sentit. També es va ratificar per unanimitat l'acord de la Junta de Govern local envers l'aprovació de l'adhesió al Pla Extraordinari d'Assistència Financera Local. Sometem a l'estudi a ratificació d'aquest acord. Com sabeu, aquest acord la Diputació de Tarragona ha signat un conveni amb la Generalitat per poder fer el desenvolupament del Pla Extraordinari d'Assistència Financera Local. L'Ajuntament s'hi adhereix i firma el conveni, sol·licita a la Diputació de Tarragona un pagament de 115.067 euros que corresponen al Fons de Compensació Local, que són 60.473, al Pla Unificat d'Obres i Serveis del 2014, que són 32.756 i 21.837. Per tant, sol·licitem l'aprovació d'aquest conveni. També dins de l'àrea de serveis interns al darrer ple es va donar compte de diferents assumptes, com els decrets de l'alcaldia d'àmbit genèric i decrets de personal del 20 de juny de 2016 al 19 d'agost de 2016 i de l'informe preceptiu envers la lluita contra la morositat. Sí, això és el clàssic informe que es fa trimestralment i tal com us van dir l'altre dia, al primer trimestre hi va haver se va sobrepassar la quantitat dels dies que teníem establerts, que són 60 dies, amb 3 o 4 dies, però la quantitat era de 349.798 en 50 euros que corresponien a 299 factures. Això va passar per una sèrie de condicions que no crec que tornin a passar. Al segon trimestre, que es va fer el 30 del 6, només van quedar 32 factures per 76.829 i van estar 2 dies més, és a dir que els 2 trimestres. A l'apartat d'altres assumptes es va donar compte dels preus públics de les activitats de cultura de l'estiu d'enguany, de l'estiu jove, de les festes majors de Sant Roc i també de l'aprovació de la Junta de Govern que inclou la sol·licitud d'inclusió del municipi al PUOSC. En aquest apartat d'informació d'altres assumptes, tal com vam comentar l'altre dia,
Recordar que també la col·laboració de tots els portaveus municipals començarem a tirar endavant la qüestió dels pressupostos participatius i que en principi la primera sessió, els altres potser aniran canviant perquè m'ho comentava aquest matí la cap de comunicació, però la primera està prevista per al dia 19 de setembre, que és dilluns. Per tant, en principi el 19 ja farem un mailing o farem una notícia a la premsa, etc, o almenys a escala local, i com totes les reunions farem 2 reunions, una a Vandellòs i una a Hospitalet. Ja donarem hora i lloc, però en principi la previsió és el 19 de setembre, tal com figurava en aquell abans que us vaig ensenyar l'altre dia, que us vaig enviar per correu, doncs figura allí. La resta ja veurem com canvia, però sí que la veritat és començar el dia 19, perquè si no, evidentment, no podrem arribar a incloure el pressupost de l'any vinent. Això quant a altres assumptes. I després, quan a pregs i preguntes, del ple anterior, si no recordo malament, quedava pendent una pregunta. Si voleu refer la pregunta o no sé si la recordeu, més o menys, o si no que expliqueu la resposta. Més o menys és dintre el que és l'administració pública i l'administració electrònica, hi ha hagut diferents fases, i en una darrera els ajuntaments esdevenen també finestreta única empresarial en coordinació amb la Generalitat de Catalunya. Llavors em pregunta la regidora d'administració com estava aquest tema aquí al municipi, quin era el grau d'implementació, i ens posés una mica al dia de com estava el tema. En principi la llei entra en vigor el 2 d'octubre i la previsió és que ara al setembre ho fiquem en vigor. Ja està comprat un programa de gestió i s'està fent la base informàtica, i això tinc desconeixement total de com van les metadates, aquestes històries, s'està fent la base informàtica per poder implementar un programa de gestió que és molt potent, que el porten molts ajuntaments, d'entre ells el d'Ascó, que els hi funcionava molt bé i que realment estaven molt contents els ajuntaments amb ell. Sí, hi havia molts, però molts. Sí, i comporta aplicació web, externalització dels documents, agilització de tràmits, plantilles, que es veu que és molt complet. Sí, és Público. Sí, és Público. Per últim, a l'apartat de pregs i preguntes, els regidors de l'oposició van demanar informació sobre diferents qüestions a l'equip de govern. Tenim un prec que tenim la sensació de ser molt pesats, però ara justament fa pocs dies s'han acabat les festes majors d'Hospitalet i una de les activitats més emblemàtiques o més tradició, que és la pujada a l'ermita de Sant Roc, hi ha veïns que de nou ens han traslladat el fet d'intentar donar-li més vida a aquella zona, amb algun banc o algunes taules pícnic o el que sigui, i és una reclamació que ens hagués agradat que hagués estat feta justament aquest any, que feia 20 anys de la pujada a peu a l'ermita, però si més no, que per la propera festa major en puguem gaudir. Com tu saps, bàsicament la zona de l'ermita és molt maca el dia, com enguany, que havia fet un dia assolellat i despejat. Evidentment el tema del vent és una dificultat afegida i l'altra gran dificultat és la falta d'aigua, tot i que hi ha els dipòsits. Evidentment, per part d'Obra i Serveis i Medi Ambient especialment, sí que s'ha mirat de fer alguna proposta, mirem que sigui reeixida, perquè evidentment no es tracta tampoc de fer sembres que després no prosperen. Hem de procurar aconseguir la millor espècie, tipus arbustiu, després els arbres que puguen anar arrelant mica en mica, però evidentment és una consideració que fa molta gent i evidentment un dia que fa sol amb més motiu. A més hi puja molta gent els dies ordinaris. Nosaltres volíem preguntar, potser de cara al proper ple, que si ens donés una miqueta d'informació a totes les obres que han hagut aquests anys, sempre hi ha, o quasi sempre hi ha, s'oferten millores i volem saber quines han sigut les millores en totes les obres que s'han fet, per exemple de l'hospital, el carrer Tamaritzo i això, i quines han sigut les millores que s'han fet, si s'han executat o si estan previstes i com estan. Això, evidentment, està tots els expedients d'obres, perfectament detallat, perfectament baremat, perfectament mesurat, i per tant, no sé si està obert, sí. I, evidentment, això teniu accés, o si no us oferim l'accés, no hi ha cap problema per part dels serveis tècnics, els expedients els que estan tancats, per tant, allí hi figuren. Vull dir que, per tant, en principi, hi ha tots els preus contradictoris i figura tot l'expedient i figuren totes les millores aquestes. Per cert, no he dit abans, la millora aquesta d'aquí dalt sembla que suma 5.000 euros, però l'altra cosa, moltes vegades les millores, no sé, posa a l'hospital, s'han posat totes les portes de fusta totes iguals, s'han fet les rampes, això ho aneu veient, cada obra té la seva idiosincràsia. Sí, un altre punt, que és el tema del servei que es dona al CAP d'Hospitalet i el de Vandellòs, ens han comunicat que hi ha hagut diversos dies sense servei, que no hi ha hagut metges,
I voldríem preguntar què és degut a això, si l'Ajuntament també ha estat compensat d'alguna forma i si això està previst o com se gestiona el contracte amb l'empresa o el conveni que hi ha amb l'empresa. En principi nosaltres tenim contractat un servei, diversos serveis extres amb Sagessa que no paga la Generalitat, com sabeu, psicologia, el metge que actua aquí a Vandellós i que fa també localitats de Riu d'Oms i Mas Boquera, fisioterapeuta, diversos serveis. El problema és que Sagessa és una entitat privada, llavors per molt que nosaltres tenim contractat un servei i entenem que és el nostre dret de tenir aquest servei, ells han tingut problemes de cobertura. Nosaltres ja hem parlat amb els responsables entre la reunió que vam fer, que es va publicar, de petició d'obertura al cap de 24 hores, no era només d'això, era també de parlar d'incidències, de parlar temes econòmics, de parlar diverses coses d'aquesta índole. I ells s'han trobat, per exemple, ja esta nit o ahir es va tancar a les 9 de la nit quan en teoria hem pagat fins a les 12 de la nit perquè no tenen metge que puguin aperturar. Ens han avisat a través de banos, s'avisarà a través de cobertura de cartell, però ens estan incomplint una cosa que nosaltres els hem demanat. Llavors, com a mínim, el que els vam dir és que aquest retorn econòmic ens l'han de fer i que ells han de tenir, evidentment, una previsió econòmica d'això i farem les gestions oportunes amb Sagessa central que corresponguin. Com heu vist, amb els diferents, també va sortir l'altre dia en els diferents acords de juntes de govern amb Sagessa, doncs la gestió econòmica, financera i de personal no és la més lluïda, diguem-ho així, no? No és la més eficient. I aquí, bàsicament, en el cas del cobriment d'una doctora concretament que assisteix al consultori d'aquí dalt, la veritat és que quan aquesta persona no hi és, fa vacances o formació que té tot el dret del món, doncs evidentment sí que es nota molt la mancança. Efectivament, som coneixedors i evidentment ens comprometem a mirar de resoldre-ho, però insisteixo, és un tema que Sagessa no funciona com hauria de funcionar malauradament, perquè evidentment nosaltres, com ja sabeu, afortunadament podem pagar-ho, però el problema és que ni pagant, aquest és el problema. En lo de l'hospital que va participar el govern central a l'1,5%, ja ens ho han abonat? L'obra de la muralla nord de l'hospital no està del tot recepcionada encara perquè falta bàsicament comprovar l'última certificació, a veure si estan fetes aquestes millores, etc. I aleshores, un cop estigui fet això, nosaltres farem un escrit, suposo que la setmana que ve o l'altra, al Ministeri de Fomento, perquè el Ministeri de Fomento també ha tardat molt en dir-nos com ha de ser la placa que vol que figuri a fora. La placa ja està feta, no està penjada, la placa està feta, no està penjada, però evidentment sí que esperem tindre algun moment alguna visita d'alguna autoritat de Fomento per a poder ensenyar en què han anat els 320 i pico mil euros que han invertit a l'hospital. Escoltem ara les valoracions dels 5 portaveus municipals sobre aquest ple ordinari. Acabem de celebrar el ple ordinari i llavors aquí el que voldríem destacar són una sèrie de punts que hem aprovat, entre els quals el primer que destacaríem és l'aprovació d'una nova ordenança que s'ha creat, que és una ordenança de serveis a la comunitat. Aquesta ordenança té com a finalitat el fet de poder donar l'oportunitat en aquests temps de crisi que estem a la gent que els hi posin una sanció econòmica el fet de convalidar o pagar aquesta sanció mitjançant uns treballs a la comunitat que siguin equivalents a l'import que se'ls hagi posat de sanció. Llavors, l'ordenança explica molt bé com es farà el procediment i tots els grups hem estat d'acord perquè era una cosa que ja feia temps que l'anàvem parlant i al final s'ha acabat materialitzant. També s'ha aprovat el Pla Local de Joventut. L'any passat va acabar el primer pla que s'havia fet, que és per un període de 4 anys, i ara calia tornar a fer el pla nou per poder tornar a tenir opció a rebre subvencions per poder fer determinades actuacions. S'ha fet per poder elaborar aquest pla de joventut s'ha fet un estudi molt exhaustiu. Dins d'aquest pla es dona a conèixer quina és la situació que tenim de la nostra joventut aquí al nostre municipi i a més quines són les actuacions que tenim previstes des del Departament o des de la regidoria de joventut per portar a terme durant aquests propers 4 anys. Un altre punt que hem aprovat
que aquest és 2 en 1, que és el fet de que toca renovar la gestió dels centres de dia, i llavors s'havien d'aprovar els plecs per a poder optar les empreses a la nova gestió. El pla que es gira per a poder fer la gestió és fins al desembre del 2017, però amb la probabilitat de subrogar-se per un any més. Hem aprovat també el que és el contracte administratiu que ha de regir el que són l'obra ja definitiva d'enderroc i de remodelació de la plaça d'aquí dels Doctors Gilbernet. També s'ha aprovat el plec inicial que donarà peu al començament de tots els tràmits per poder fer el que és la remodelació dins del centre assistencial d'aquí dalt de Vandellós per acabar convertint-lo en una residència. Per últim, el que destacaríem d'aquest ple és l'aprovació de la moció per demanar millora amb la infraestructura i amb el servei de Rodalies. Amb aquesta moció hem de dir que primer la van presentar per separat Convergència i PSC i FIC i al final quan van fer les comissions van veure que les dues anàvem a demanar el mateix i que podíem mirar de transaccionar-les i fer una moció sola i presentar-la com a grup, com a plenari de l'Ajuntament. Llavors ho hem estat treballant i finalment tots els grups municipals ens hi hem sumat i l'únic que destacaríem és que la representant del PP s'ha abstingut de 2 punts, però en definitiva tots estem d'acord en que hem de sol·licitar i hem de demanar a la Generalitat, al Govern, el fet que es traspassin les competències en tema d'infraestructures i de ferrocarrils, perquè després de tot el que hem tingut aquest estiu aquí a les nostres contrades, de gent que el tren s'ha parat i que no podia continuar, te'n dones compte que el que és la infraestructura està molt malament i s'ha de fer inversió, llavors aquesta inversió no arriba. El tren és un mitjà de transport que cada vegada s'està utilitzant més. Nosaltres aquí al nostre municipi és un servei que s'utilitza bastant i el que instem és que es millori tota aquesta situació i puguem tenir un servei de qualitat com ens mereixem. Alguns punts importants, molts punts importants que no em donarà temps de reflectir, però que els plens són públics, per tant la gent ja els veurà. Jo, per mi, crec que és molt important, no només com a representació d'un partit polític, sinó com a usuària, la moció que s'ha fet a favor de reforçar tot el tema de cercania, rodalies, etc., que tenim un problema sobretot al sud de Catalunya, perquè me consta que de Tarragona en amunt això no passa, però sí que es passa al sud de Catalunya, Terres de l'Ebre i sud de Tarragona. Jo he patit moltíssim retras, he vist com hi havia gent tirada a les vies, per tant, en realitat aquí hi ha moltes representacions tant del Parlament de Catalunya com del Parlament espanyol i entenc que cadascú ha de defensar el seu, però crec que al ciutadà li és igual si el tema és culpa de la Generalitat o culpa de l'Estat espanyol. El que sí que han de fer un esforç és per solventar-lo, perquè el problema comença a ser molt important i els que d'alguna manera creiem en el transport públic necessitem que això funcioni d'una manera o d'una altra. També destacar que s'ha aprovat un plan d'energia, un plan d'estalvi energètic, que està molt bé també, que ens demanen als ajuntaments que facin un esforç i que ho fem, que ens demanem al poble que facin un esforç, ho faran o no ho faran, perquè també cal considerar que sempre se'ns demanen els mateixos, al poble i als ciutadans i als ajuntaments, però necessitem també que des dels estaments més alts facin un esforç també i caldria que expliquessin també, a part de carregar-se les energies renovables, què més fan. També l'aprovació del Pla Urbanístic per a la residència de Vandellós també és molt important, sobretot pels nostres avis. Espero i confio que també aviat puguem aprovar el Pla d'Hospitalet de l'Infant i mica en mica se van aprovant cosetes. La veritat és que ha sigut un ple bastant consensuat, un ple que es diu que acaba l'estiu, que espero que tothom hagi tingut un bon estiu, que espero que el que hagi tingut de treballar de l'estiu ho hagi pogut fer i convidar que aquest cap de setmana és el medieval. Bé, del ple d'avui hi ha hagut diversos punts, bàsicament de tràmit o de continuació de tràmits d'acords ja aprovats per altres instàncies, com per exemple
l'aprovació dels preus de l'Escola de Música, de la llar d'infants, que es van aprovar pels respectius patronats anteriorment. Es torna a treure la licitació, l'adjudicació de la gestió dels centres de dia a Vandellòs i a l'Hospitalet de l'Infant, perquè havia expirat el termini de l'actual gestió. I en principi aquests temes són, com si diguéssim, de pur procés. Pel que fa a obres, dir que avui s'han adjudicat les obres, suposo que molt esperades a Vandellòs, del projecte d'enderrocament de la casa dels Guirroquí i la plaça Doctor Gil Vernet, i també s'ha aprovat el plec de clàusules per fer les obres de reforma del que és el centre de dia o centre on hi ha el CAP, també aquí a Vandellòs, per també destinar una part d'ell a residència d'avis. En principi aquest punt s'ha votat per tothom a favor, excepte l'abstenció de l'Esquerra Republicana, tot i que en l'anterior ple va votar a favor del projecte. A nosaltres ens agradaria acabar la valoració del ple posant en valor la moció que s'ha consensuat, s'ha transaccionat, millor dit, entre l'equip de govern, PSC, FIC i Convergència, ja que tots van presentar una moció el dia 27 de juliol, amb 3 hores i mitja de diferència, en favor o per reclamar, si diguéssim, tant a la Renfe com al Ministeri com a DIF, una millora amb el servei de Rodalies a Catalunya, que aquest estiu està demostrant-se que és un autèntic drama, i d'alguna manera el que hem fet és transaccionar la moció i també incloure les reclamacions que ens afecten més en clau municipal, com és el demanar als organismes pertinents el calendari d'execució del túnel de la Rojala aquí al municipi, que porta endarreriment substancial i de fet ha quedat ja obsolet en quant a compliment de normativa, reclamar també el calendari d'execucions de tot el que és l'estació de viatgers d'Hospitalet, que també es perllongant en el temps amb la que es licita, que es perllonga el 2016, el 2017 i realment no sabem quan tindrem estació, i després també posar en valor i reclamar també totes aquelles infraestructures que estan ocasionant uns incidents al nostre municipi, com és el tema de la catenària famosa al municipi de Mont-roig, on el Ministeri posposa a octubre a arreglar totes aquestes deficiències quan realment ha passat un estiu realment catastròfic per tots els usuaris. Per tant, pensem que era una moció que no deixa de ser un gest, però que era una moció necessària i, en definitiva, el que hi ha hagut és la unitat de tots els grups municipals posant de manifest una realitat com és reclamar una millora dels sistemes de Rodalies i específicament reclamar un calendari específic de les inversions al nostre municipi. I això és tot. Gràcies. Al ple d'avui hem aprovat diverses coses. Les més significatives són els plecs de clàusules per la concessió dels centres de dia, tant de l'Hospitalet com de Vandellòs. Hem aprovat també les obres de la plaça Doctor Gil Vernet de Vandellòs, és l'enderrocament de l'antiga casa i la remodelació de la plaça, per un import de 190.000 euros i un termini d'execució previst de 4 mesos. Crec que és un projecte molt important per la gent de Vandellòs. S'ha aprovat també les obres que es faran a la residència de gent gran de Vandellòs. Esquerra hem votat abstenció, trobem que és un projecte molt important, que és necessari pel poble, però trobem que s'hagués pogut dimensionar adequadament. Entenem que és difícil quan s'adapta un edifici dimensional, però que s'hagués pogut estudiar les necessitats reals de la població, si feia falta més o menys, i també que s'hagués pogut adequar l'edifici a unes normes de sostenibilitat i d'ecologia, diguéssim, estàndards al sector. Per últim, el que ens agradaria destacar també és la moció conjunta que han presentat la majoria de partits polítics per reclamar al govern espanyol la millora i les reparacions que s'han de fer al servei de Rodalies de les Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona, que com ja sabem aquests mesos han sigut bastant deficients i hi ha molts ajuntaments i sobretot la població estan demanant que s'arreglin aquests problemes, que s'inverteixin en el que s'ha d'invertir, i en un punt de la moció també és que si el govern central no s'ha de fer càrrec d'aquests serveis, que els traspassin a la Generalitat. Avui hem tingut un ple ordinari, ha sigut un ple molt important, ja que hem presentat el plec de clàusules per iniciar els tràmits de la residència de Vandellòs, o sigui, s'ha donat el primer pas, això és molt important per al nostre municipi. Després s'ha presentat una moció per millorar el servei de Rodalies, per reclamar al govern central i millorar les nostres vies. Nosaltres hem estat a favor de votar aquesta moció, ja que considerem que és important les nostres vies que estiguin en condicions. El que passa que el PSC va presentar una moció que diu l'apartat, el punt 4 i el punt 5,
diuen que es té que passar les competències a la Generalitat. Nosaltres aquests punts hem deixat constància de que no la valem, ja que les competències de la Generalitat, o sigui, diu que l'Estatut de Catalunya diu que no posa res referent a això, no ho contempla. I també hem donat suport a les ordenances, una ordenança molt important, que és el servei en benefici a la comunitat, ja que està inclòs en el que és el botellón. La qüestió del botellón és perquè hi ha molta gent del nostre municipi que es queixa que els seus fills, és normal, són joves, i la qüestió és que ara, en vez de rebre una sanció, aquesta sanció la modificaran per benefici a la comunitat. Serà entre els 14 i els 23 anys. Suposo que serà dels 14 als 16 o 17, suposo 14 o 18, però això ha sigut tot per avui. Gràcies.